La consellera d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient, Isabel Bonich, va visitar les obres de prolongació de Metro València en el tram de l'aeroport a Riba-roja del Túria, junt a la parada de la urbanització Masia de Traver. L'alcalde de Riba-roja del Túria, Francisco Tarazona, va destacar el gran esforç de la Generalitat Valenciana i la consellera d'Infraestructures. Les obres que estan acabant-se ja, ultimant ja, i jo que tinc moltes ganes que s'acabi pront, la veritat, que són des de l'aeroport fins a Riba-roja. És de veres que la Generalitat està fent un esforç tremendo en aquests moments tan difícils, però també és de veres que nosaltres estem 10 anys que ens llevaren en el tren i el poble està demanant-ho. Entonces, per la meva part i per els meus companys de corporació estem superagraïts en la Generalitat, sobretot, i també en la consellera, perquè des del primer dia que vingué a donar la cara a Riba-roja, això no ho havia fet mai, jo no ho havia conegut. En 9 anys i mig d'alcalde no havia conegut mai que una persona donara la cara, una consellera, però de ningú signe polític, només que ella donar la cara en el penó 3 viatges, donant fetges i donant que la paraula d'ella, que ha sigut una escritura, només que demana a la consellera que me done, que facilite, que crec que estan fent ja un projecte, que crec que n'hi ha alguns projectes ja dibuixats de lo que és la parada de València la Vella, que també s'ho mereixen, són 1.500 persones les que viuen allí, i jo crec que allí hi ha un futur impressionant. Vicent m'ho digué un dia, Vicente, parlant del futur que té València la Vella, que crec que hi ha molt de futur, per tant, si la consellera me facilita el projecte, l'Ajuntament se compromet a ficar una partida, per almenys perquè hi hagi un moviment, que és el compromís que tingui l'alcalde en els veïns de València la Vella. No poden mentir com mentixen, perquè el compromís era este, però nosaltres se comprometem en el que ha dit i torno a insistir que ho anem a complir. Per tant, és un escollet que hi ha ahí, i després ja parlarem més avant, perquè jo no estic d'acord en el metro a 6 metres del meu poble. Això no pot estar d'acord ni la Generalitat tampoc. Però quan hi hagi diners, passarem a Villamarxant i passarem al centre de Riba-roja. Riba-roja necessita, ja ho veureu, i això ho dic als tècnics que controlen els viatges, que Riba-roja té 22.000 habitants, és un poble que treballa, que va molt a la capital, que va a molts pobles a treballar. Per tant, jo crec que el metro és com el tren. El tren, quan venia a Riba-roja, era tots els vagons a tope. Per tant, espero que també agarren el metro la gent ja que ho han demanat tant i que funcione com vosaltres voleu, com jo vull jo. Per tant, moltes gràcies a la Generalitat i a tu per estar així i per aquestes obres que jo crec que va ser el futur de Riba-roja. Carreteres, metro, i donem la comunicació que necessita un poble com és Riba-roja. Les obres de prolongació en el tram aeroport Riba-roja s'han desenvolupat aprofitant la plataforma de l'antiga línia de cercanies de Renfe València-Llíria. El traçat discorrís sobre els termes municipals de Manises i Riba-roja i té una longitud total de 9.467 metres, dels quals 640 corresponen a la secció soterrada, 311 a secció en trinxera i 8.516 metres restants a superfície en 4 estacions: La Cova, La Presa, Masia de Traver i Riba-roja 1. Junt a les 4 parades s'ha previst la construcció dels corresponents estacionaments Park and Ride, habilitant-se 450 places. Riba-roja tendrá una línea específica que han sido casi 10 kilómetros, 9,5, 4 paradas, 40 millones de inversión y que efectivamente aquí está de calidad, accesible, 100% accesible, sostenible y con todas las garantías de seguridad, ¿no? Por lo tanto, ese era nuestro compromiso. Yo cuando llegué les dije que había 3 actuaciones para nosotros prioritarias, a la que hubo que añadir una más, y hoy puedo decir con satisfacción que están todas solucionadas o en vías de solución. Las obras estarán acabadas, como ha dicho el director general a principio de año, luego se inicia un periodo de puesta en marcha para que todo funcione y es una cuestión estrictamente técnica. Cuando los técnicos digan que se cumplen todos los requisitos de seguridad para que funcionen, se abrirá. Yo no voy a ser tan irresponsable de abrir una línea sin que todos los técnicos me digan que está todo correcto. Y espero, porque sé que el alcalde lo dice por la presión, que la oposición sea lo suficientemente responsable para no ser tan irresponsable y pedir que se abra ya. O sea, esto es una realidad, lo ven ustedes, y podrá tardar 15 días más, 20 días más o menos, pero cuando se ponga en funcionamiento estará
correctamente. Mi agradecimiento al Ayuntamiento, a los técnicos de la Consellería, a los técnicos de Ferrocarriles de la Generalitat y a la empresa adjudicataria que están haciendo una labor magnífica, y a todos los ciudadanos que en muy breve periodo de tiempo podrán coger su tranvía moderno e irse a Valencia y venir a Ribarroja y a toda la comarca, y nosotros seguiremos planificando el desarrollo de esta tierra. Muchas gracias.